Nou, moltes gràcies a totes i a tots. Ha estat una taula rodona molt interessant i bueno, esperem retrobar-nos algun dia. I ara, per donar per acabat per aquest curs, procedirem a fer la clausura. ¿Vale? La clausura serà a càrrec del senyor Ángel Juárez, president de Mare Terra, el senyor Jordi Fortuny, segon tinent d'alcalde i conseller de Serveis Generals i Govern Obert, Banc de la Ciència i Coneixement, i de la senyora Yolanda Tortajana, degana de la Facultat de Lletres de la URB i professora dels Estudis de Comunicació. Ara, abans de començar, miro a veure que tingueu vostès la càmera encesa i així. Vale. Esteu vostès aquí connectats? Tot bé? Vale, perfecte. Doncs primer li passaré la paraula al senyor Jordi Fortuny. D'acord? Moltes gràcies. Bona tarda, Jordi. El micro, Jordi, que no se sent. Ara. Ara. Perdoneu, però és complicat a vegades lligar micro, càmera i tot plegat. Bé, bones tardes a tots. Espereu que tanco la finestra perquè fa una mica de soroll. I de vegades doncs queda el so de fons. Bé, bona tarda a tots. He estat escoltant aquesta última, diguéssim, roda, aquesta taula rodona final. Em sap greu no haver-vos pogut seguir durant tot el dia perquè realment crec que heu treballat temes força importants i força d'aquells que creen consciència i consciència de la situació i que estem vivint i tal com estem tirant endavant aquesta societat. Jo us volia precisament parlar molt curt, perquè es tracta, esteu cansats segur i no caldrà que ens allarguem massa, però simplement un parell de reflexions molt a tall del que esteu treballant i el que heu parlat avui. El primer és el fet de ser-ne conscients. Jo crec que ser conscients de la situació, ser conscients d'aquesta situació que estem vivint, de la situació de la dona i l'home davant de la ciència, davant de la societat, és el primer que hem de tindre clar. I si em permeteu, he buscat una frase d'Hipàtia d'Alexandria, que d'alguna forma es reconeix com una de les primeres científiques i de les primeres dones, o menys de forma pública o de forma coneguda, que se li reconeix filosofia i se li reconeix coneixement, que es diu, defensa el teu dret a pensar, fins i tot pensar de manera errònia. És millor que no pensar. Bé, jo crec que aquí, posat en context, la paraula errònia potser volia dir diferent, no? Perquè, clar, això errònia pot portar algun equívoc. De fet, entenc que és un primer pas, o aquesta frase d'Hipàtia, crec que és un primer pas potser a la història, m'atreveixo a dir, de consciència, d'agafar-ne consciència, de que la dona moltes vegades no n'ha sigut conscient o no ha estat en un àmbit de ser conscient que ella podia accedir, que ella tenia no tot el dret, no tan sols tot el dret, sinó podia gaudir del coneixement i de la ciència. I per tant crec que a lo llarg de la història el que estava passant fins ara és que cada vegada la consciència ha anat d'alguna forma minant, ha anat agafant volada en aquest sentit. Hi ha una altra frase d'una altra dona. Fixeu-vos que l'important que és tenir-ne consciència. Consciència de la situació. Perquè hi ha una frase que sempre a mi m'ha tocat l'ànima. Una frase de Margaret Thatcher que deia que el problema, perdoneu, que el problema no és que hi hagués classes socials. El problema és que els pobres tinguessin consciència de classe. Fixeu-vos la duresa d'aquesta frase dita per una dona. Vull dir, per tant, posant en qüestió que a vegades el pensament no tan sols és no tan sols el pensament femení o el pensament masculí o això que s'entén com a mentalitat masculina o femenina,
diguéssim, va abocat o coincideix amb el gènere. En conseqüència, jo crec que això és d'una profunditat brutal. Per tant, ara en som conscients. Però ara, a més n'és conscient, jo crec que cada vegada més, els poders econòmics. I cuidado que no caiguem en aquest parany. Jo crec que aquí els poders econòmics són conscients de que com que anem en una societat del coneixement i com anem en una societat, jo diria, de la intel·ligència, el que no podem perdre és el 50% dels cervells. Però aquí li hem de ser capaços de donar-li, jo crec, la volta. És a dir, el 50% de cervells han d'estar, i en tot cas el 100% de cervells, han d'estar al servei d'evolucionar un món millor, evolucionar un món on el canvi climàtic, siguin xinesos, siguin hindús o siguin nord-americans o siguin el senyor Trump, doncs acabin caient del burro perquè és una altra consciència que hem de tenir. Per tant, és evident que no podem prescindir del 50% dels cervells ni del 100% dels cervells, en definitiva, per ser feliços. Enhorabona per la trobada, per aquesta iniciativa de Mare Terra, per aquesta iniciativa de tota aquesta gent que avui us heu plegat i que m'ha sabut greu no poder-vos seguir, però aquesta última mitja hora us he estat seguint i realment crec que ha donat bon resultat. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Jordi. Ara li passaré la paraula a la senyora Yolanda Tortajada. Hola, Yolanda. Hola de nou. Bona tarda a tothom. Com ja m'han presentat, jo soc professora dels Estudis de Comunicació de la Universitat Rovira i Virgili, però una cosa que no s'ha dit i que jo ara us explico és que soc professora d'una assignatura que es diu Gènere i Comunicació. Aleshores, des d'aquesta assignatura, el que puc dir és que aquestes jornades científiques són una necessitat, per una banda, i també són un valor, perquè tota la reflexió que hem fet avui, tots els aprenentatges que hem fet avui, són molt necessaris per transformar i millorar tot, no? Totes les nostres accions, les que estan a favor del medi ambient, les que estan a favor d'una educació més inclusiva, etcètera, etcètera, d'acord? I, bueno, m'ha agradat que una de les persones que ha participat a la jornada, la Noelia Marcuello, fins i tot parlava de la temàtica d'aquestes jornades com una temàtica valenta. El gènere és una qüestió científica, també. És a dir, el gènere s'ha estudiat, és un objecte d'estudi, i també és una perspectiva metodològica que permet acostar-nos a la realitat social que volem explicar d'una manera més acurada. I la invisibilitat de les dones no és normal, no l'hauríem de veure com una cosa normal, sinó com una cosa que s'ha de transformar, no? Perquè precisament gràcies a la recerca i gràcies a la ciència doncs hem sabut, no? O sabem que, no? Que aquestes situacions de desigualtat primer són construïdes socialment i després doncs es poden canviar amb l'acció humana, amb l'acció educativa, etc. No? Comptar amb totes les veus en aquest sentit és fonamental i no és només per una qüestió instrumental, no? O com abans s'ha parlat en alguns debats, no? D'accions afirmatives o de quotes o de qüestions que podrien beneficiar les empreses, sinó que també és una qüestió de justícia i això és important també tenir-ho en compte. Aleshores, en definitiva, el patriarcat és un sistema de desigualtats que es conforma en base al gènere, que òbviament, no, tots i totes participem, no, d'aquest sistema, ens eduquem en aquest sistema, els nostres valors no, formen part també d'aquest sistema i en aquest sentit, clar, no, tant homes com dones, i per això, no, doncs les dones en un moment donat també poden compartir aquest sistema i fins i tot defensar-lo. Però en tot cas, no, una cosa és, no, que podem parlar des del patriarcat, però el que és important és que si no hi hagués hagut investigadores, ni hauríem definit el patriarcat, ni estaríem també pensant en com combatre'l. No? I això és una aportació que les dones han fet a les ciències socials i que ha estat clau per les ciències socials.
És molt difícil resumir totes les coses interessants que s'han dit avui. Jo ara faré com una pinzellada de tres coses o quatre que m'han cridat molt l'atenció i que comparteixo totalment. Per exemple, l'Ariadna Martínez ens parlava de que el canvi ha de ser sistèmic i que no hi ha prou amb dir si tu vols pots, no? Que això no, mai és suficient, no? Perquè no sempre tot depèn de la nostra voluntat, quan sobretot aquestes desigualtats són estructurals. La Puri Canals ens parlava, no? de que havíem de deixar de parlar d'individus d'èxit i parlar de processos col·lectius d'èxit. A mi és una idea que m'ha semblat molt bonica i que ja me l'apunto per utilitzar-la, no? I això ho connecto amb unes reflexions que es feien ara a la taula rodona amb què tancàvem la jornada i que, bueno, es parlava de com és molt difícil canviar de paradigma, és molt difícil combatre el canvi climàtic o qualsevol altra qüestió si la igualtat de gènere no està a dins d'aquest paradigma i d'aquest canvi, i que hem de pensar les coses, no? Hem de pensar els reptes a nivell de planeta, però, no, sense igualtat, doncs això no serà possible. He gaudit molt de les jornades, per mi ha estat un plaer, ja dic que és la primera vegada que participo en elles i confio que a partir d'ara seran sempre una cita a la meva agenda, i bueno, moltes gràcies i fins aviat. Moltes gràcies, Yolanda. Ara li passo la paraula al president de Mare Terra, el senyor Ángel Juárez. Ángel, el micro. Tienes que abrir el micro. Vale, ya está. Lo felicitamos todos. Creo que es quizá uno de los cursos de todos los 28 años que menos me he despegado de la silla. Eso quiere decir que ha sido un curso muy interesante. Y bueno, siempre se aprende, ¿no? Para eso son los cursos, siempre aprendemos de todos, unos de otros, ¿no? Entonces, primero de todo, por supuesto, gracias, pues en este caso, pues aparte del equipo de toda Mare Terra, a la Nuria, a la Marta, a la Patri, a la Judith, por supuesto a la Patricia, o sea, a la Mónica Usart, a la Mónica Montes, a la Marta Macho, a la Ariadna Martínez, a la Puri Canals y a los miembros que acabáis ahora mismo de acabar, de la Taula Rodona, la Cristina Miret, a la Noelia Marcuello, a la Rosa Carbonell, a Francesc Burrú, buen colaborador y de muchísimos años y codirector también del curso, y cómo no, a ti mismo también, la Yolanda Tortajada, que ha estado pues trabajando consciente y colaborando de lleno y ahora pues está aquí como protocolo despidiendo al curso, ¿no? Pienso que, sinceramente, ha sido un curso bastante sorprendente. No solamente se ha hablado de cambio climático, de sostenibilidad y todo lo que nos preocupa a todos, como decía Puri, de como colectivo, sino también de género. Los datos que me daba Francesc Burrú, la verdad que me ha dado un puntito de optimismo, ¿no? De ver que muchísimas facultades de la URB están muy por delante de otras universidades del resto del país. Estamos hablando de porcentaje de una del 56 o del 60, o sea, muy bien, ¿no? De donas, ¿no? Por avance. Pero hay mucho trabajo, muchísimo trabajo que hacer. Yo me quedo con varias, hay muchas cosas que me han gustado, pero con algunas más. Por ejemplo, con algunas cosas como que está clarísimo que el medio ambiente y la igualdad de género debe ir siempre de la mano. Que si queremos mejorar las mujeres, los hombres, debemos participar en igualdad de oportunidades. Y también, como no, la responsabilidad debe ser conjunta en la toma de decisiones. Que esto no va de confrontaciones ni tampoco va de lucha de hombres contra mujeres, sino todo lo contrario. Se trata de avanzar unidos hacia un mundo mejor, más solidario, más ecologista y más sostenible. Me quedo también con otro ejemplo que ha puesto, pues en este caso, la Marta Macho. Si queremos volar, si queremos realmente que esto funcione,
queramos conseguir todas estas metas que todos de alguna forma deseamos, los que estamos por lo menos en este curso y muchísimos más que están trabajando por esta sociedad mucho más equitativa, más solidaria, debe ser un poco como le decía una tribu de Guatemala a alguien que estaba por allí de visita, le decía, nosotros somos como el águila, ¿no? Un ala representa al hombre y el otra ala representa a la dona, a la mujer. Sin ellas, coordinadas y juntas, no volamos. El águila no vuela. Si queremos volar, debe de ser una igualdad totalmente exacta. Ni unos ni otros más por encima del otro. Y es el ejemplo del águila, ¿no? Es la única forma de levantar el vuelo. Ir juntos en igualdad en todos los aspectos. Lo hemos conseguido, ya para ir acabando, ya el 28º curso científico URB Mare Terra, un año más lo hemos conseguido. Creo que, ya sé que es repetitivo, todo el mundo lo decimos, pero hombre, es que ha costado mucho. Es que esto de hacerlo virtual era novedoso para todos nosotros. Es que hemos tenido que aprender, hemos tenido que hacer unas clases de aquellas maratonianas y vamos, y a destajo, ¿no? Para poder garantizar que el curso estuviera en condiciones. Yo pienso, ya sé que es modestia propia como representante de Mare Terra, pero es que yo creo sinceramente que el equipo y todos los participantes y todas las ponentes y todo han estado brillantes y ha estado de maravilla. Ha salido. Por lo tanto, a empezar a trabajar desde ahora con otro tema importante para el año que viene, a por el 29 ya. Y solo deciros que creo que ha valido la pena, que creo que vale la pena hacer este pequeño esfuerzo por parte de todos y todas, y muchas gracias, muchísimas gracias a todos y a todas, y hasta el año que viene. Queda clausurado el curso. Hola. Nuria, ¿te encargas tú? Pues, ¿qué hacemos? Jordi, bienvenido, ¿eh? Y Yolanda, Nuria, ¿cierras tú? O ya cierro yo. Nuria, hola. Que se está riendo. ¿Qué le pasa? ¿Estás emocionada? Sí. Ha hecho un gran esfuerzo, Nuria, y pienso que vale la pena también un gran aplauso colectivo, porque es que, sinceramente, todo el mundo ha hecho un esfuerzo, la Judy, la Patria, la Marta, la otra, todo, pero realmente, quien se ha estado llevando gran parte del trabajo, me va a hacer llorar a mí también, ¿eh, Nuria? Ha sido ella, pues buscando las líneas de internet, en fin, hacer que realmente la parte técnica funcione hasta ahora. Ha funcionado, Nuria, felicidades. Muchas gracias, Ángel. No, pues sí, ya podemos dar por cerrado el curso. Es que estamos todas muy contentes. Volem agrair a tothom la vostra participació. Estem molt satisfetes amb com ha sortit el curs, amb les ponències, amb la taula rodona, amb la clausura. I això, moltes gràcies per assistir i ens veiem l'any vinent. Moltes gràcies. Hasta l'any que viene i nos ponem a treballar ja, todos i todas. Ara, tothom, sisplau, que vagi sortint de la trucada, penjant el telèfon en roig, d'acord? Muchas gracias. Gracias a todos. Venga.